Alcaldessa, senyora Gavaldà. Gràcies, president, diputats i diputades. Agraeixo d'entrada l'ocasió que se'ns ha donat per tal de poder intervenir en aquesta comissió. Penso que no podem posicionar-nos al respecte de la llei de l'avantprojecte de governs locals de Catalunya sense situar-nos en el context en el que en aquests moments s'està tramitant, perquè entenem que la conjuntura sempre condiciona les lleis que d'alguna manera es promulguen. En aquests moments penso que ens trobem immersos en una crisi del capitalisme, una de les nombroses crisis que aquest sistema penso que necessita per tal de reinventar-se i així allargar la seva hegemonia. Pensem que ha arribat a la situació actual per un model econòmic, polític i social caracteritzat per l'allunyament en tots els àmbits del poder de decisió de les persones, que d'alguna manera són les que es veuen afectades per aquestes mesures que volem portar a terme, i sobretot per una supeditació del poder polític a l'econòmic i la supremàcia de les finances a l'economia. El resultat és la centralització de les decisions de tots els àmbits de la vida social en mans d'uns organismes formats per unes poques persones que es regeixen per criteris d'interès particular. Així mateix, doncs, s'han allunyat les decisions empresarials dels centres de treball i se situen sobretot fora de l'àmbit estricte de lo que és l'empresa, els consells d'administració de les corporacions financeres, accionistes majoritaris de les grans empreses. Així mateix, pensem que també s'allunyen les decisions polítiques de la ciutadania situant-se fora de l'entramat institucional democràtic en organitzacions internacionals com la Unió Europea, el Banc Central Europeu, el Banc Mundial i el Fons Monetari Internacional, que d'alguna manera ens dicten les normes que després les institucions polítiques executem dogmàticament. En l'àmbit social, pensem que en aquests moments impera un consumisme individualista necessari per afavorir un sistema productiu basat en el seu creixement continu. L'hegemonia d'aquest sistema social es realitza mitjançant la intoxicació, almenys per part d'alguns de nosaltres, una intoxicació informativa realitzada pels mitjans de comunicació de masses, que alhora convertits en mitjans de control social sota el domini del poder financer propietari d'ells mateixos. Pensem que en aquests moments també cal tenir en compte tres circumstàncies que afecten d'una manera o altra l'avantprojecte de la llei en la que ens trobem debatint avui. En un primer lloc, la reforma de la Constitució espanyola, en concret el seu article 135, que es va realitzar l'estiu del 2011, amb els vots favorables del Partit Socialista, el Partit Popular i UPN i l'abstenció de Convergència, en la qual es prioritzava un deute per damunt de les necessitats de les persones. Una segona circumstància que crec que és rellevant és l'aprovació de les Corts Espanyoles, de la llei del 27 del 2013, la de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, la coneguda ARSAL, imposada també pel Partit Popular per la seva majoria absoluta, que ens introduïa criteris centralitzadors, que ens facilitava la privatització dels serveis, atemptava, evidentment, contra les competències de la Generalitat sobre l'ordenació de les administracions locals i, sobretot, atemptava contra l'autonomia municipal. I una tercera circumstància seria el procés sobiranista endegat pel Principat en aquests moments. En aquesta conjuntura i l'afectació d'aquests condicionants se'ns presenta aquest avantprojecte de llei de governs locals. Després d'una bombolla immobiliària que ens ha sortit caríssima en temes de costos socials i d'endeutament municipal, caldria doncs que la llei de governs locals entrés en la matèria del planejament urbanístic. Enmig d'una crisi social sense precedents al nostre país, amb els ajuntaments com a principal defensa dels mínims del rescat social per a centenars de milers de famílies, caldria que la llei doncs dotés d'eines i finançaments regulats per a una adequada defensa dels drets socials, tals com és l'accés a l'energia, la cultura, la formació, la salut, la ciutadania en general. I després d'haver vist com els mercats especulatius han creat i aprofundit en la crisi econòmica, moguts per grans empreses de la construcció i de prestació de serveis públics, caldria que la llei doncs donés eines per a la remunicipalització de serveis públics i la creació de cooperatives público-socials per a la prestació dels serveis públics municipals, tals com la brossa o la neteja, que ja ho estem fent a dia d'avui, primant criteris d'ocupabilitat i creació de justícia social per sobre de
de criteris purament economicistes que sempre acaben beneficiant els mateixos. Amb aquest redactat, amb aquests aspectes centrals, per a nosaltres no hi són contemplats ni abordats, o es plantegen en sentit contrari. Diu l'avantprojecte que els ajuntaments seran sotmesos a exàmens periòdics sobre l'acompliment d'uns estàndards de qualitat, que es fixaran exclusivament sota criteris econòmics basats en els principis d'estabilitat pressupostària, sostenibilitat financera, racionalitat, la no duplicitat i la suficiència financera, sota l'amenaça de supressió del servei o privatització, si no és obligatori, o perdre la competència, ni que sigui temporalment, o a favor d'una administració superior. És aquí quan ens preguntem, no seria millor introduir criteris de qualitat, d'atenció i de participació? Entenem que mesures com aquestes són una agressió en tota regla cap a l'autonomia local, desvirtuant completament el règim competencial dels municipis i obre la porta de bat a bat a la privatització, beneficiant sobretot a les grans empreses de serveis. És així, doncs, que considerem convenient i urgent situar en el centre del debat del món local català, atès que la normativa vigent té prop de més de 30 anys i, sobretot, perquè, com és sabut, l'administració municipal és la més propera a la ciutadania i és la primera a la que recorren els nostres ciutadans quan tenen alguna dificultat. Dit això, hem de reconèixer sincerament que la tramitació d'aquest avantprojecte en aquests moments és una oportunitat perduda. No n'hi ha por d'escoltar-nos en un faristol. Pensem que és una oportunitat perduda de fer participar el territori per poder atendre les diferents realitats que configuren el món local català. No obrir al municipalisme un procés participatiu per reflexionar, per deliberar, és, segons el nostre parer, un error d'arrel, que encara pensem que es pot esmenar retirant el projecte i començant de nou. Pensem que en democràcia les formes són importants. Tot el poble, però sense el poble. És a dir, creiem que és un despotisme il·lustrat i no d'una societat democràtica en la qual volem. Sembla que pel moment i per les formes que es plantegi aquesta llei ara vulgui contrarrestar la reforma espanyola, però analitzant-ne el contingut arribem a la conclusió que, al fons, les dues normatives són similars pels efectes que pot tenir de cara als ajuntaments catalans i que no només intenta blindar formalment les competències de la Generalitat sobre la matèria sense plantejar-se el desplegament d'un sistema municipal propi i més adequat a la realitat local catalana. Però no només ens desagrada aquest projecte per les seves formes, sinó que tampoc ens agrada el contingut d'una norma que, de veure la llum, suposaria la mercantilització dels ens locals i empenya encara més a la privatització dels serveis municipals. Aquest plantejament no és el que, al nostre parer, interessa a la majoria social dels catalans i les catalanes ni del propi món local. Obligar els municipis a ser executors de la deutecràcia és un despropòsit en el si de mateix. Els ajuntaments haurien de prestar serveis al mínim cost, si no privatitzar-los o perdre les competències. Ens sembla que aquests serveis que es privatitzin hauran d'otorgar seguint el criteri de l'oferta més econòmica, segons la llei de contractacions, que tampoc ens ve de cara, a les grans empreses de serveis que rebenten preus sota i a costa de la precarietat de la seva plantilla personal i alhora per l'empitjorament del servei. Pensem que seria molt millor que els criteris que regeixin la cessió de la gestió d'un servei es faci seguint sempre criteris cooperatius i no competitius. On queden així, doncs, les possibilitats de desplegar polítiques públiques per fer front als problemes que la ciutadania demanda, primer als ajuntaments com a administració més propera? La voluntat del municipalisme, que és quelcom més que l'agrupació dels càrrecs electes d'un partit determinat, és que l'Ajuntament sigui l'administració de poder de decisió i de gestió política en el màxim de competències possibles, fent efectiu, doncs, el principi de subsidiarietat i no relegant aquest principi a mera retòrica. Només així es pot atorgar el màxim de demandes i necessitats de la ciutadania que es puguin resoldre des de l'administració més propera i només així es pot garantir un alt grau de participació ciutadana en la fixació de les polítiques públiques, ja des de l'àmbit municipal és més fàcil l'establiment d'aquests mecanismes de participació.
És per això que no podem estar a favor del redactat que se'ns proposa. És per això, doncs, que torno a demanar que es retiri l'avantprojecte de llei i que es comenci de nou. D'altra banda, no acabem d'entendre el model territorial resultat d'aquest text, per una manca de concreció i per una manca de coherència. Per manca de concreció, quan parla de les vegueries, però no ens fa referència a quines. I quan ens parla de la incoherència, planteja un model territorial propi sotmetent-se a la legislació espanyola. Coherència hagués estat plantejar un model territorial i competencial per l'administració local sense tenir en compte les cotilles que impulsa la legislació espanyola. Bé, en tot cas, ho deixarem aquí. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Continuem.